La Festa de Moros i Cristians d'Oliva sigue declarada d'interès turístic autonòmic i enceten aquestes celebracions amb la degustació del tradicional putxero, un putxero que també és d'interès, però de categoria internacional. Atenme, per què és tan especial este putxero? Pues perquè dona l'eixida a les festes. Tots els anys, el dijous, se menja putxero. Esta nit soparan 550 persones. Com ha anat l'Oliva 1990? Pues molt xulo. Per a mi és un acte molt important, molt xulo. És novedós perquè jo porto tan sols 10 mesos a Oliva. I ha sigut, realment ha sigut meravellós. M'ho ha passat bomba. Què és el que més li agrada de les festes d'Oliva? La música. Què és el millor de les festes d'Oliva? Tots els dies, tot. De quina càbila és més vostè? Quina li agrada? Pues mira, jo en tinc dos perquè ho tinc partit. Per què? Perquè tinc el meu fill en els moriscos i a la meva filla en la capitania, que són els bodegues. I ahir no n'hi ha rinyes en casa? No, perquè tot és natural. Puc dir que sempre, quan em pregunten l'origen, dic que soc d'Oliva. Pobre costat del Mediterrani. Costa escriure un discurs d'aquestes característiques. La veritat és que costa prou. Costa dies, mesos de reflexions i pensar com fer un discurs equilibrat. Té tots els elements per a justificar que sou d'interès turístic autonòmic. Ben vinc amunt quan ve tanta gent i dic anem directe pel Nacional. Se sent uno al ser un dels carrers importants de la festa? És indescriptible, no es pot expressar en paraules. És una emoció, un sentiment. Pasqual, ambaixador moro. Un altre honor, no? Un altre honor, és una felicitat. Hi havia ganes? Hi ha moltes ganes. Sí? Moltes ganes. Ser capità i ambaixador és tot un honor ací a Oliva. És un honor i és un privilegi. Per la nostra part encara ho és doblement, perquè ser pare i fill és molt gratificant. La teva proposta del teu fill és una manera de dir-te que te vol. Sí, és una manera de dir-me que està al meu costat sempre. Compartir aquests moments en el teu propi pare, que va ser qui te va inculcar tot el teu sentiment de fester i sobretot de pirata a la fila A, pues és increïble. Vosaltres també teniu putxero per a sopar esta nit? Sí. Tota Oliva avui fa putxero per a sopar i, bueno, Carles, te convide a que vingues a sopar amb vosaltres, els pirates. Pues escolta, t'accepte la invitació i després de la desfilada i ens veiem. Perfecte. Mari. Hola. Hola, que l'ambaixador Cristià Pablo, que m'ha convidat a sopar, jo vull que el meu pla de putxero. Ah, doncs així el tens preparat. Ah, sí? Molt bé, bonico, això és. Moltes gràcies. Vale.